Gràcies per acompanyar-nos en aquesta festa tan important per a nosaltres. Ara fa 25 anys que vam decidir crear una nova família aquí a Vila-seca. Com sabeu, hem reformat la casa del meu besavi i volíem compartir amb tots vosaltres una troballa. Però primer la Carmen i la Judit us volen dir unes paraules. Va ser la primavera de 1968 que el meu pare Rafael amb una maleta a la mà i la meva mare Elisa, amb mi als braços perquè només tenia 8 mesos, van emprendre una aventura. Van iniciar una nova etapa de la seva vida, perquè van deixar Andalusia. Sempre han remarcat la bona acollida que han tingut aquí a Vila-seca. Van treballar molt i molt, però es van sentir estimats i per això van decidir que es volien quedar a viure aquí. Sense oblidar mai les seves arrels, per suposat. Passat un temps va néixer el meu germà, el primer català de la família. Després la meva germana, la petita. I l'estima per Vila-seca sempre ha anat en augment. Tot i que ja ens coneixíem, va ser a la universitat que vam començar a sortir amb en Bernat. I vam decidir crear una nova família, que es va completar amb l'arribada de la nostra filla, la Judit. Gràcies als meus pares i als meus avis, que m'han donat tot, els estudis, el benestar. Y jolín, que me estima muchísimo. Pero tengo un agradecimiento especial para mi yayo y para mi yaya, que me han enseñado a amar unas tradiciones y una cultura que con la distancia nunca han querido olvidar. Y me han enriquecido como persona, así que muchísimas gracias, de verdad. Bé, ja ha arribat el moment de compartir aquesta troballa amb tots vosaltres. És un pergamí datat al segle XII i escrit per un monjo avantpassat meu. En aquestes escriptures fa un relat molt interessant. Ell va somiar amb la Vila-seca del futur, la del nostre present, i diu així. Data Vila-seca dels Olzina, dia 17 de gener de l'any del Senyor 1164. A l'alba, m'he despertat envoltat per unes visions. He vist una altra Vila-seca. Vila-seca del Comú i Vila-seca dels Olzina seran una sola vila. El poble podrà escollir els seus governants. He vist com han caigut els murs que ara protegeixen la nostra vila. I Vila-seca va créixer més enllà de les muralles, cap al mar i muntanya. Arribaran milers de persones d'altres cultures que portaran la seva riquesa i deixaran la seva empremta. He vist com Vila-seca s'unirà al mar acompanyada pel riure i el gaudi de moltes persones que descansaran a la nova ciutat. El color verd s'apoderarà de la vila. Les batalles desapareixeran. Les lluites entre iguals seran sense sang. El poble podrà gaudir de coneixement. Tothom que vulgui podrà accedir al saber. Els joglars i trobadors compartiran els seus coneixements i tindran un lloc on expressar la seva saviesa. Els vaixells que arribaran a la nostra costa no portaran pirates sarraïns. Vindran plens de persones de més enllà de l'horitzó que gaudiran de la nostra cultura i hospitalitat. Uns carruatges grans, sense cavalls, traslladaran homes i dones per tot el terme. El castell, avui seu del nostre govern i lloc de justícia, passarà a mans del poble i serà un lloc on tothom que s'hi acosti podrà conèixer la història de Vila-seca.